la veritat és que hem quedat una mica sorpresos perquè anàvem a veure un discurs institucional d'un dia tan important com és els dies de les Illes Balears. Bé, ens hem trobat una mica amb un petit míting del Partit Popular, totalment electoralista. Jo crec que el Partit Popular avui ha demostrat, i en Vicent Serra ha demostrat, que no creu en aquest dia, no creu en el dia de Balears, no creu en l'Estatut, un estatut que per socialistes li dam tot el valor perquè pensam que és el mitjà que mos dota de govern, mos dota de Consell Insular, que és la màxima institució per governar aquesta illa, un estatut que mos diu que tenim que tenir aquestes competències de turisme, un estatut que mos diu que tenim que tenir les competències d'aigua per acabar amb els problemes definitivament que tenim. I en definitiva, com dic, no esperàvem aquest míting, no sé si és que mos ha volgut contestar alguna cosa del que nosaltres vàrem dir ahir, que per cert va ser un dia molt important també per socialistes, allà on vàrem presentar totes les candidatures, però bé, en fi, esperem que passem un bon dia de Balears i que quan torni a fer un discurs d'aquestos serà, esperem, un president del PSOE, en aquest cas jo com a candidat en el Consell Insular. Volia aprofitar per